la nit, el ple de febrer aprovarà el programa Horts Urbans. L'objectiu és crear una xarxa ciutadana d'horts per l'autoconsum en solars privats i públics que actualment estan en desús. Ara els ho ampliem. Abans fem un repàs del sumari. Terrassa va tancar el 2012 amb un estoc de 3.000 pisos nous i buits per vendre. A la comarca hi ha 8,9 habitatges de nova construcció per cada mila d'habitants. 13 empreses industrials i de l'audiovisual han participat aquest dimecres al primer Speed Networking. Es vol apropar al món professional a l'alumnat per facilitar-los l'accés al mercat laboral. La Federació Espanyola d'Hockey farà pagar als jugadors i jugadores convocats en les seleccions nacionals sub-21, sub-18 i sub-16. Aquesta normativa vol repartir les despeses entre la federació i els esportistes. Els últims anys ha crescut l'interès per conrear verdures i hortalisses per l'autoconsum. Per aquest motiu i per donar sortida als solars buits, l'Ajuntament posarà en marxa el programa Horts Urbans de Terrassa. Hi haurà descomptes en l'IBI per als propietaris que cedeixin els seus terrenys per aquest ús. Es calcula que actualment hi ha a Terrassa 200 solars privats i 80 públics en dessús i de més de 500 metres quadrats que es podrien dedicar a encabir-hi horts urbans. Medi Ambient ha detectat una demanda creixent i vol facilitar la creació d'una xarxa ciutadana d'horts per l'autoconsum situats en la trama urbana. És el programa Horts Urbans de Terrassa que figura al pla de mandat i que se sotmetrà al ple del mes de febrer per la seva aprovació. El programa s'inspira en l'associació Plantem-nos, que conrea uns terrenys al carrer Montserrat des de fa dos anys per l'autoconsum. Per a una finalitat econòmica i més professional, ja existeixen els espais agrícoles de l'Anella Verda, explica la regidora de Medi Ambient, Eva Herrero. Ara l'Ajuntament vol posar en contacte propietaris de terrenys amb entitats o particulars i impulsar la creació d'aquests horts urbans. Sí, per no... aconseguir-ho, han trobat una nova fórmula que s'anomena la cessió en custòdia urbana. La custòdia urbana eh, bueno, es defineix com aquest conjunt d'estratègies i tècniques Capretenan. implica la ciutadania i la societat organitzada en la gestió d'espais urbans, en aquest cas, és aquesta finalitat d'horta urbana. Segons Medi Ambient, tothom n'estreu beneficis. El propietari cedeix el terreny de manera voluntària i gratuïta. A canvi, no s'hauria d'ocupar del manteniment i obtindria un descompte en el rebut de l'IBI entre el 10 i el 20%, en funció de la grandària i de l'ubicació del terreny, fins a un màxim de 500 euros l'any. L'entitat o el particular faria un un ús provisional de la terra, la gestionaria i la collita seria per autoconsum. L'Ajuntament també garanteix l'accés a l'aigua en aquests espais. Si l'hort és gestionat per una entitat amb un projecte aprovat i en fa un ús responsable, el consistori pagaria el consum d'aigua fins a 620 litres per metre quadrat i any. Ja hi ha tres projectes que s'encabirien en aquest programa d'horts urbans, de l'Associació Sembrant Ciutat, de l'Associació de Veïns de Torresana i el propi Ajuntament, que vol impulsar a Can Anglada un nord comunitari amb finalitats socials. Terrassa té uns 3.000 pisos nous i buits i per vendre. Són dades del Gremi de Constructors. Segons un estudi de la Generalitat al Vallès Occidental, hi ha gairebé 8.000 habitatges nous desocupats. Terrassa va tancar l'any passat amb un estoc de 3.000 pisos nous i buits sense vendre, segons el Gremi de Constructors de la Comarca. Aquests 3.000 habitatges nous s'integren en els prop de 8.000 que hi havia per vendre a tota la comarca, una dada que coincideix amb l'estudi de la Generalitat, el qual assegura que el Vallès Occidental disposa de 7.990 habitatges nous i buits pendents de vendre. L'informe està basat en dades dels registres de la propietat des de l'any 2007 fins a finals del 2012. Aquesta dada equival a 8,9 habitatges de nova construcció per cada miler d'habitants de la comarca, pisos que estan llestos per poder viure-hi. L'aturada del sector immobiliari provocada per la crisi dels darrers anys ha comportat l'acumulació d'un important estoc de pisos de nova construcció sense vendre. Coneixer la quantitat d'habitatges buits i la seva distribució territorial suposa una dada rellevant per la presa de decisions en matèria de política d'habitatges. Darrere del barcelonès, el Vallès Occidental és la segona comarca catalana que té l'estoc més gran de pisos nous, malgrat que la proporció relativa en funció del número d'habitants és baixa en relació d'altres comarques. Les dades de l'estudi fan preveure que la dificultat d'absorció de l'estoc actual de pisos nous sense vendre variarà segons la seva distribució territorial. Facilitar l'accés dels alumnes de l'escola d'enginyeria al mercat laboral ha estat l'objectiu d'una jornada de treball entre aquesta universitat del campus de l'UPC i empreses de diversos sectors que s'ha celebrat avui. 13 empreses de tots els sectors industrials i de l'audiovisual han participat aquest dimecres en el primer Speed Networking Universitat Empresa, adreçat als estudiants. La jornada s'ha fet a l'Escola d'Enginyeria de Terrassa sota l'organització de la UPC. Aquesta innovadora activitat ha tingut l'objectiu d'apropar d'una manera més dinàmica i atractiva les empreses a l'alumnat per facilitar-los l'accés al mercat laboral. La sessió s'ha dividit en dues parts. En la primera, cada empresa ha disposat d'una hora per intercanviar experiències amb diversos grups reduïts d'estudiants. Durant aquest temps, l'empresa ha donat a conèixer les seves necessitats i els estudiants han informat sobre les habilitats que tenen i han deixat el seu currículum. En aquesta activitat s'han inscrit 105 alumnes universitaris al total de les places disponibles. Posteriorment s'han ofert un temps complementari perquè els alumnes establissin un diàleg més pausat amb aquelles empreses que s'adaptin més a les seves inquietuds professionals. Les empreses participants són les d'àrees industrials a fins als graus que imparteix l'Escola d'Enginyeria de Terrassa als matins, com són els de Química, Electrònica i Electricitat. A la tarda han pres part les àrees d'estudi de Mecànica Audiovisual i Disseny Industrial. L'AMPA de l'escola Can Molló se sent enganyada per ensenyament, afirmant que el departament els havia promès diverses vegades que l'escola continuaria endavant. Els pares i mares de l'escola Can Molló se senten enganyats pel departament d'ensenyament. L'AMPA no entén que s'hagi decidit tancar el centre, després diuen d'haver-los promès diverses vegades que l'escola continuaria endavant. La primera d'elles va ser fa tres anys, quan molts nens van anar a parar a l'escola Can Molló, un cop haver comprovat que el suposat bolet al Roger Capdevila finalment no es faria. El segon engany va venir quan ens van dir que les hores estaven licitades, adjudicades, tot en ordre, i que en menys d'un any, en nou mesos aproximadament, ja podríem anar a la nostra zona. Finalment, el mes de juny passat, Serveis Territorials d'Ensenyament els va dir que si s'aconseguien 12 preinscripcions per al curs 2013-2014, l'escola no tancaria. La decisió de tancar-la ha arribat abans del període de preinscripcions. El que, el que ens sentim és de dir quina mala gestió es fa perquè tres anys abans ens diguin que no podem anar a una certa escola, que es crea una altra i que tres anys més tard la tanquin. O sigui, és un, una despesa de recursos, de jugar amb les famílies que s'han fet amb aquest model, que s'han fet amb que els nens tenen els seus companys, tot aquest, no ho sé, és, és, és com, bueno, no? és, és, ens quedem amb la, amb la idea que ens han enganyat els polítics polítics, fan molt mala gestió de recursos que tenim en la nostra societat i, bueno, mmm, amb una mala sensació. Els pares i mares consideren, a més, que canviar d'escola també és canviar un model educatiu pels quals tots ells havien apostat. El PSC ha emès un comunicat en el que dona suport a les famílies, reclama la continuïtat del centre i acusa el govern català de dirigir la política d'ensenyament sota criteris estrictament econòmics. També la Facultat d'Educació de la Universitat Autònoma lamenta el tancament de l'escola Can Molló, una de les destinacions preferides dels estudiants d'educació infantil per fer-hi pràctiques. I l'AMPA de l'escola Roser Capdevila està en desacord amb el trasllat dels alumnes de Camp Molló a aquest centre de cara a l'any que ve, una mesura que ha proposat el Departament d'Ensenyament. Argumenten que l'escola tindrà problemes d'espai i de massificació de les aules. En aquests moments l'escola podria absorbir aquests alumnes perquè encara no té ni cinquè ni sisè de primària. Però en el moment que s'omplin aquests cursos el problema, diuen, estarà servit. També es queixen que el Roser Capdevila està preparat per acollir dues línies per curs i que amb aquesta decisió l'any que ve, primer de primària, podria arribar a tenir quatre línies, un efecte que va en detriment, diu l'AMPA, del model educatiu del centre. Tres parelles podran gaudir d'un sopar i d'una nit d'hotel al Don Càndido gràcies a Terrassa Comerç. La Federació de Comerciants ha sortejat aquesta tarda els premis de la campanya de Sant Valentí. La Federació de Comerciants de Terrassa ha sortejat entre els seus clients tres premis de dos sopars cadascun amb la seva respectiva nit a l'hotel Don Candido dins la campanya de Sant Valentí. Els guardonats escollits entre més de 2.000 butlletes són Imma Leal, que va comprar el tot roba del carrer Galileu, Mercedes Galdeano, clienta de García Planas, també al carrer Galileu, i Núria Hidalgo, per comprar la llibreria Pere de la Maurina. Tot i haver baixat la participació en els sorteig respecte a l'any passat, des de la federació es valora positivament una campanya que pensa repetir l'any vinent. En aquesta època, gener i febrer, han sigut mesos més fluixos a nivell, a nivell de comerç, hi ha hagut menys afluència de, de clients, amb la qual cosa també s'ha recollit una miqueta menys. També s'està notant que hi ha hagut menys comerços, perquè hi ha comerços que han tancat o que s'han donat de baixa de la federació, i això també s'ha notat una miqueta. Tot i així, doncs bueno, la gent quan ha vingut als comerços ha estat contenta, li ha agradat i, i considerem que dins de la situació ha sigut una campanya força exitosa i una campanya que ha tornat a agradar molt al, al públic. Entre l'11 i el 17 de febrer, els comerços de la Federació, repartits per tota la ciutat, fidelitzaven els seus clients, fent-los omplir una butlleta i participar en el sorteig que s'ha celebrat aquest dimecres a la seu de la carretera de Castellà. Fa 13 anys que Terrassa ajuda a nens d'Ucraïna porta a la ciutat una cinquantena de nens i nenes ucraïnesos a passar les vacances d'estiu i Nadal. Arran de la crisi, però, cada vegada hi ha menys persones que els vulguin acollir. L'entitat ha fet una xerrada informativa aquest dimarts per animar a noves famílies. L'entitat Terrassa Ajuda a Nens Ucraïna fa una crida a les famílies que durant l'estiu i el Nadal vulguin acollir nens dels orfenats ucraïnesos. Es tracta d'una acció humanitària i solidària que algunes famílies han descobert aquest dimarts al vespre al Centre Cívic President Macià, en una reunió feta amb altres persones que ja han participat d'aquesta experiència. Des de fa 13 anys, Terrassa ajuda nens d'Ucraïna a la TANU, porta a nens de famílies desestructurades o amb problemes temporals a passar les vacances a Catalunya. Un dels objectius és donar als nens tot allò que no tenen al seu país i crear vincles efectius, una de les seves principals mancances. Jo veig quan vaig allà als orfenats que algun tiet, alguna iaia, algun familiar que encara queda, que els va saludar, no, no, bueno, el saluda com si fos un senyor del carrer. No hi ha no hi ha afectivitat. No? I és molt important conèixer aquesta relació d'afectivitat entre un adult i un nen, entre una família i un nen, perquè si no després no, pos, no es pot construir aquest model. Cada any, unes 50 famílies acullen nens ucraïnesos, unes 20 famílies menys d'abans de la crisi. L'organització fa una crida a tot tipus de famílies catalanes perquè acullin durant les vacances nens i nenes de 6 a 9 anys. Una experiència que fa que moltes famílies repeteixin. El que el nen valora molt és la protecció és que veu que algú s'ocupa d'ell. I això és el més important. Perquè un nen, per molt autosuficient que sigui, per molt que la vida li hagi ensenyat a doncs saber-se d'espavilar, no deixa de ser un nen. I té les mateixes necessitats que un nen d'aquí, que bueno, tots els nens doncs, tenen les mateixes necessitats. És una relació, per mi és un fill més, quan està aquí. Tot i que jo he viatjat allà i conec a la seva mare i a la resta de germans, però quan està aquí... Ell em diu mama, li diu papa al meu marit i és que és un fill més. El dia que marxen és molt trist, pots trucar-los per telèfon, pots parlar amb ells, no sé, és, és molt especial. La Tano farà més trobades informatives per a persones interessades en l'acolliment que poden trobar més informació en la seva web. moment ara per als esports. La reducció de subvencions arran de la crisi també ha arribat al món de l'hoquei. La selecció espanyola ha anunciat que a partir d'ara els jugadors convocats per les seleccions nacionals sub-21, sub-18 i sub-16 hauran d'abonar un cànon. La Federació Espanyola d'Hockey farà pagar tot jugador i jugadora que sigui cridat en una convocatòria de les seleccions nacionals sub-21, sub-18 i sub-16. En un comunicat oficial, aquest organisme argumenta aquesta decisió per la reducció tan dràstica que ha patit de les subvencions procedents del Consejo Superior de Deportes. Aquesta normativa serà aplicable a partir d'aquest any, repartint el cost de les despeses entre la pròpia federació i els jugadors i jugadores. Només fer-se pública aquesta normativa, les crítiques han omplert les xarxes socials socials, algunes d'elles de jugadors internacionals de la selecció absoluta en contra d'aquesta mesura. La federació ha establert un cànon fix de 80 euros que haurà d'abonar cada jugador i jugadora abans de la concentració. En funció de la categoria, el finançament o copagament derivats de la concentració o de la competició serà diferent. Així doncs, els internacionals sub-16 hauran de sufragar el 80% del cost. Aquest serà a mitja 50% per a cadascuna de les parts pels internacionals sub-18, mentre que els sub-21 hauran de fer front al 20% del cost total. Tot i que la federació ha manifestat que aquesta mesura és transitoria, està clar que entrar en la selecció ja no dependrà tant de la qualitat, sinó dels recursos econòmics que tingui el jugador o jugadora. Així doncs, aquest 2013, la federació mantindrà la participació d'Espanya en competicions oficials, com els europeus sub-18 i els campionats del món sub-21, s'ha renunciat a competicions no oficials com el 4 Nacions Sub-16 i Sub-18 que tindrà lloc aquesta Setmana Santa a Anglaterra, però es mantindrà el que s'organitzarà a València perquè li correspon a la Federació Espanyola organitzar-lo. Els ampliem ara la informació que ja els vam avançar ahir en relació al sorteig de la Copa de la Reina, que es disputarà de l'1 al 3 de març a les instal·lacions del Club Natació Sant Feliu. El Natació Terrassa, que participarà per primera vegada en aquesta competició, tindrà com a rival en quarts de final el Madrid Moscardó, el conjunt de Xavi Pérez ha evitat els dos rivals més forts, Club Natació Sabadell i Mataró, però s'enfrontarà contra un equip amb qui ja va perdre fa dues setmanes en lliga a les instal·lacions de l'àrea olímpica. Les agarenques obriran el foc de la Copa amb el primer partit de quarts el divendres 1 de març a les 3 de la tarda. En cas de passar ronda, la natació tindria com a rival en semifinals el guanyador de l'eliminatòria entre Mediterrani i Mataró. Hem evitat el, el Sabadell i hem evitat el Matador, que eren els dos equips que, que parteixen com a favorits per aquesta competició, i qualsevol dels altres que, que ens toqués ja, ja ens anava bé, sobretot perquè és la primera vegada que, que l'equip i l'entitat es classifica per una competició com aquesta i el fet només de poder jugar un partit ja, ja ens estava bé. Parlem ara de bàsquet, sisena victòria consecutiva del Sant Pere. L'equip es va imposar dissabte a la Sagrada Família i es situa tercer a la classificació. El Sant Pere continua immers en una gran dinàmica de joc i de resultats i dissabte va sumar la seva sisena victòria consecutiva. Aquest cop un triomf de prestigi en guanyar a domicili l'esferi per 59 a 76, superant els de la Sagrada Família en la classificació. Tots dos equips sumen 13 victòries i 6 derrotes, però els de Xavi Camacho tercers tenen guanyat el bàsquet a veraix particular. Derbi amb clar color visitant, amb un Sant Pere amb les idees molt clares en atac i amb un Albert Vidal molt inspirat. L'exjugador de l'esfèric va anotar 21 punts, amb cistelles des de totes les distàncies i per a tots els gustos. Només en moments molt puntuals, el conjunt de Manel Blanco va saber reaccionar, però ofensivament la seva aportació va ser insuficient. Tot i apropar-se en el marcador a l'inici del segon temps, el Sant Pere va tornar a demostrar el seu gran moment de forma. Per la seva banda, el Natació Terrassa va sumar la quarta derrota a la Lliga en perdre per 71 o 66 a la pista del Tecla Sala. Tot i això, els de Vicente Gómez es mantenen líders del grup tercer de la primera catalana, però ara empatats a punts amb el Gavà, que no va fallar davant el Viladecans. El Vallpadredí s'ha classificat per les semifinals de la Copa Catalana de Corbal. Els terrassencs es van imposar dissabte al Moncada. L'equip s'haurà d'enfrontar ara al vencedor de l'eliminatòria entre Vilanova i Becarisses. L'assessoria Vallparadís ja està classificat per les semifinals de la Copa Catalana de Corval, després de derrotar aquest dissabte el Moncada per 9 a 21 en la primera eliminatòria de quarts de final disputada al pavelló de Sant Llorenç. Com era de preveure, el conjunt de Miguel Ángel Tobaruela no va tenir excessius problemes per passar ronda en la competició. Només durant els primers 18 minuts de la primera meitat, el Moncada va aguantar el ritme imprès pels agrencs, amb intercanvi constants de cistelles. Un tanteig de 4 a 6 deixava el partit obert, però un parcial 2 a 6 va encarrilar el triomf del Vallparadí que al descans guanyava per 5 a 12. Els terrassencs no van haver de patir per la victòria en el segon temps gràcies a la seva regularitat en el joc. Miriam González i Miguel Guerrero van ser els màxims anotadors de del partit amb 5 i 4 punts respectivament. En semifinals, el Vallparadí s'enfrontarà amb el vencedor de l'eliminatòria entre Vilanova i Bequerisses, que jugarà el proper cap de setmana. Qui també ja està classificat per les semifinals és el Castell Bisbal, que en quarts de final s'ha desfet del Badalona per un clar 27 a 11. El conjunt de Luis Rosa es veurà ara les cares amb el Barcelona, que ja està classificat directament per les semifinals. Lleida serà l'escenari de la final i les semifinals el 2 i 3 de març. La Biblioteca del Districte 6è celebra el seu setè aniversari amb un seguit d'activitats per a infants i adults. Una mostra audiovisual sobre els set anys de funcionament, una exposició de dibuixos elaborats per nens i nenes de l'escola Joan Marquès Casals, una hora del conte i un taller de decoració de muffins són alguns dels actes programats fins al 28 de febrer. La BD6 va ser la tercera en construir-se dins el Pla Municipal de Biblioteques va entrar en servei el 2006. Diuen els responsables que s'ha adequat a les necessitats dels ciutadans i s'han incorporat nous formats i noves eines per oferir un servei de qualitat a milers de persones. A més de la lectura i el préstec de llibres, la BD6 fa incidència en capacitar els usuaris, ja sigui en l'ús de les noves tecnologies, en la recerca de feina o l'aprenentatge del català. Els haikus o la poesia tradicional japonesa han estat els protagonistes de la primera trobada de l'any de l'Associació de Poetes Terrasencs. La sessió número 101 en la trajectòria de l'entitat ha estat la sessió número 101 en la trajectòria de l'entitat. L'associació acaba d'estrenar la remodelació de la Junta i el seu president, Jordi Torres, ha estat l'encarregat de conduir la sessió. Al llarg del 2013 organitzaran trobades i tertúlies per llegir i comentar els versos de diferents autors, L'acte central, però, serà el 28 d'abril, quan l'Ateneu Terrassenc aculli l'edició número 57 de la Festa de la Poesia. Si sí, divendres passat va ser el torn de la gent gran del centre cívic Montserrat Roig, aquesta tarda la festa de Carnestoltes s'ha traslladat al districte 5è. La gent gran d'aquesta zona de la ciutat ha celebrat el concurs i ball de disfresses. La festa, que ha comptat amb nombrosa participació, s'ha fet al centre cívic a Balí Estranger. La regidora de gent gran, Josefina Soler, ha pres part com a membre del jurat del concurs on s'han pogut veure disfresses de tot tipus. Aquest dimarts el Cinema Catalunya ha tingut una catifa vermella molt especial. La botiga de roba infantil Bovent, ubicada a la Rulla, ha organitzat una desfilada de vestits de comunió. La festa ha estat batejada com a Red Carpet. i han participat una quarantena de nens i nenes amb models de diferents marques de roba. La gala ha estat presentada per dos joves presentadors i ha comptat amb la col·laboració d'altres establiments de Terrassa, com ara Llongueres Elit, Mixabates o la joieria Núria Castelló. Amb imatges d'aquesta Des desfilada ens acomiadem. Recordin que tenen més informació al terrassadigital.cat, a la ràdio municipal de Terrassa i aquí mateix, a Canal Terrassa Vallès. Moltes gràcies per la seva atenció i que passin una molt bona nit.